És el plat més internacional de la cuina valenciana i no pot faltar a cap celebració important. A les festes del parc, tots els anys s'ajunten centenars de persones per a cuinar de la millor manera possible una bona paella per a sopar. De paelles, quasi tots són grans entesos, però només els cuiners saben quins són els passos a seguir per a que una vegada a la taula els comensals queden satisfets. Una bona paella, sofregir molt bé la carn i tindre molt bona mà en el foc i en l'aigua. Jo trobo que són els únics passos. Vaig a descobrir secrets professionals, però bueno, n'hi ha que sofregir la carn ben sofregideta, tindre un bon fogater al costat per poder fer el foc que toca, sempre en el moment. Sofregim ben sofregideta la carn, sofregim la verdureta, la tomata, cada un té un secretet, li fica piber roig o li fica all a la tomata o no li fica, i quan ja està bullint un rato, en un bon rato de bullida, pues, li fiquem l'arròs i en teoria té que eixir una bona paella. Encara que sempre n'hi ha lloc a que cadascú puga ficar el seu toc personal per tal que siga més bona. És el cas d'esta paella que porta conill caçat a la muntanya. Està molt, molt tendret. Més substància i millor, claro. Quan més substància està més bona la paella. Paelles en llenya tenen com a dificultat el saber controlar molt bé el foc. Per això, els cuiners sempre tenen al costat un bon ajudant que és el que sap la quantitat i intensitat del foc a cada moment. La paella, com totes les coses, pues, té els seus punteig i un dels punteig és el foc i la llenya i la coguda o la coguda de l'arròs. Doncs hi ha que estar molt damunt d'ella, controlar molt bé la sofregida en el foc, en després ficar-lo un poquet més lento i en després a l'hora de tirar l'arròs pues, que faci una boiguda tota compactaeta i tota bé, pues, perquè la paella, pues, l'arròs isca ben cogudet i se'l puguen menjar bé. Centenars de paelles, des de la més gran fins a la més xicoteta. Cada una estava cuidada amb la màxima dedicació possible pels seus cuiners. Alguns d'ells són tan experts que estaven segurs que d'entrar a concurs la seua seria la millor de totes. Seguríssimo, seguríssimo, porque le vamos a poner todo el cariño, ¿eh? Y nada, estamos de vacaciones. Segur que el guanyaríem, perquè és que som paelleres. Jo en ma casa, quan ha sigut més jove, totes les habitants de setmana, paella i tota. Fèiem paelles, diumenge, festes i tot, i sempre ens han eixit de categoria. Fregir molt bé la carn i també la verdura. Tindre bullint el caldo els minuts necessaris són passos que quasi tots saben fer de memòria. Però el moment més important i el que decidirà si la paella és bona o no és el moment de tirar l'arròs. Així entra en xoc factors com la quantitat i la força del foc, o l'arròs just per la grandària de la paella. De no calcular bé aquests factors poden fer que la paella siga recordada de forma negativa. Pues mira, no m'agrada la paella adequada i eren per 12 persones i hem ficat massa arròs i ens falta pues, aigua i la paella gran ha sigut l'error. Però bueno, per l'any que ve ja ho sabem i és una festa que s'ho poden passar bé i està molt bé. Passats uns minuts de les 9:30 era el moment de dur la paella a la taula i poder provar el resultat d'una hora i mitja davant del foc. Encara que la paella sempre és un plat molt comentat, en este cas les opinions van ser unànimes. Pues la paella molt bé. L'ambient és molt bo, molt bonic, n'hi ha moltes paelles i la gent està molt animada. Mel de Romero, és això, de categoria. Prova-la, prova-la. Bona, bona. Després de sopar, vindria el moment de les actuacions. El fi de festa era l'escenari del parc, amb l'actuació de Cristina i Pepa Blasco, finalistes del programa de televisió Tu sí que vales.